perquè sàpiguen quines són les nostres idees, tant en economia, en facenda i altres com cultura, educació, sanitat. Entonces, así es va a debatir todo lo que volen que faça per a les generals, el nostre programa, i ens coneguen així. Esa es la idea d'este congrés. Els valencians, sí, sempre han sigut valencians, però no han sabut transmetre aquesta valenciania i defendre lo nostre. I ara, en este partit, els som valencians, anem a demostrar-ho que sí, que defendem lo nostre i que no som un minifols.